per saber si una taronja és bona o no, ja no importa encetar-la. Aquesta és una de les aplicacions tecnològiques que avui han après 15 alumnes del programa Mentoriment. És el segon dissabte que ho feim i la cinquena edició i estan molt emocionants i a cada edició hi ha més alumnes que s'incorporen d'FP, batxillerat i CESO. Un aprendizaje, però d'una manera més accessible, más divertida, también el gaming, ¿no? el juego, a través de la aplicación de estas tecnologías digitales. Les noves generacions han nascut ja digitals, però ningú havia experimentat què era ser dentista. Hemos probado a ser dentistas con simuladores, que ha sido increíble. Hemos visto cómo se utiliza la tecnología 3D para todo el mundo, para todas las aplicaciones. Les belles arts també viuen la seva revolució. Sabia que ara han introduït Belles Arts com a carrera i justament és una carrera en què estic interessada, per tant, volia veure de primera mà com era i a més. M'està pensant una passada, és increïble. És algo diferent, és algo que mai havia vist personalment ni en la vida real. Així que és molt interessant i per qualcú que li interessa tot el que és escultor, tot el que és art en general, art i tecnologia és flipant, bàsicament. Na Júlia, per cert, just avui fa 17 anys i s'ha endut de regal una imatge seva ben artística i una possible via d'inspiració de cap on dirigir el seu futur acadèmic. Okay.